Doncs podem continuar tot seguit. El cicle cel·lular es divideix en dues fases. A i B. La fase A es diu interfase i la fase B es diu mitosis. I ara sí que us faig el gràfic de sectors. Més o menys ara. Fixeu-vos, és un gràfic en el qual ens indica que la major part del temps la cèl·lula fa una de les dues fases i en poc temps fa l'altra fase. La majoria del temps fa la fase A, la interfase. I una minoria del seu temps fa la mitosis. Anem a explicar què és la interfase. A, interfase. És la fase des que neix una cèl·lula fins que entra en el període pròpiament de reproducció cel·lular que es diu mitosi. Però aleshores anem a centrar-nos en aquesta cèl·lula quan neix, què fa? Ja us havia adelantat que es nodreix i es relaciona. Però anem a aclarir els passos. Doncs primer, interfase. Comença quan la cèl·lula neix. Es dedica, en aquest moment la cèl·lula comença a fer totes les seves funcions metabòliques. I què vol dir això de les seves funcions metabòliques? Doncs la cèl·lula bàsicament creix, primer de tot. La cèl·lula creix, es fa més gran. Per tant, jo quan ara us rectifico aquest dibuix, la cèl·lula, si s'ha fet més gran, vol dir que ha començat amb una mida però després s'ha fet més gran. La cèl·lula creix. Què més fa? Fa les seves funcions vitals que hem comentat. Es nodreix i es relaciona. Es nodreix i es relaciona. Però quan està per aquí, us faig com un petit asterisc, quan la cèl·lula ja ha nascut, s'ha fet grossa, s'ha relacionat, s'ha nodrit, perquè s'ha nodrit, per això s'ha pogut fer grossa, etc. Quan està per aquí, la cèl·lula s'ha de preparar per reproduir-se, perquè a partir d'ella es puguin formar dues cèl·lules filles. Doncs ve l'etapa més interessant, que és la cèl·lula es prepara per dividir-se. Per tant, si mirem com és aquesta cèl·lula esquemàticament hauria nascut, hauria crescut, tindria el seu material genètic en el nucli i tindria el seu parell de centríols, oi? Quan està en aquest punt que ja s'ha fet més grossa, per tant, mireu, ha duplicat el seu material genètic i tots els orgànuls, però nosaltres ara estudiarem només el cas dels centríols. Doncs duplica els centríols. Tot el que he posat en vermell és la nova còpia que s'ha creat. I el procés de duplicar, científicament, es diu replicar.
perquè a vegades sentireu vídeos en el qual us diu s'ha replicat l'ADN, s'ha duplicat l'ADN, s'han replicat els orgànuls, s'han duplicat els orgànuls. Per tant, la cèl·lula, quan està aquí, ja té el material genètic copiat i els dos parells de centríols. Què passarà a la següent fase, que és la fase B? Podeu escriure fase B, mitosi. És la fase pròpiament de divisió cel·lular. És la fase de divisió cel·lular. És molt curt en el temps, però és molt interessant. Per tant, aquesta fase de mitosi l'estudiarem en una següent classe. I què vol dir que es prepari per dividir-se? Doncs vol dir coses molt concretes. Primera, podeu posar asterisc 1. Duplica el seu material genètic. Duplica el seu material genètic. Clar, si nosaltres som una cèl·lula i hem de formar dues, tot el que tenim aquí, primer, tot el que tenim l'hem de fer còpies per poder després crear dues diferents. Us ho posem separat perquè el material genètic és la part més important d'una cèl·lula, perquè és el manual d'instruccions d'aquesta cèl·lula. Per tant, ho farem com per separat. Duplica el seu material genètic i asterisc 2. Duplica tots els orgànuls. Penseu que la cèl·lula ja és més grossa, per tant ja té més espai per encabir tots els seus orgànuls duplicats. Però dels orgànuls, nosaltres ens interessarà especialment uns. Imagineu-vos que ara jo hagi de dibuixar aquí 2 reticles endoplasmàtics, el doble de mitocondris, el doble de vacúols. Em seria molt difícil, però per estudiar el cicle cel·lular ens interessa bàsicament el material genètic i concretament estudiarem uns orgànuls que intervenen en la reproducció cel·lular, en la divisió cel·lular concretament, que són els centríols. Els centríols. Si us en recordeu, els centríols són un parell d'orgànuls que us havíem dit intervenen en la divisió cel·lular, en la reproducció cel·lular. Els centríols en el cas de cèl·lules animals, que és el que estudiarem nosaltres. Jo ho deixo aquí. Per tant, si us he dit que la cèl·lula ha arribat aquí i la fase B és la de mitosi o divisió cel·lular, vol dir que d'aquesta cèl·lula s'han de formar dues. La mitosi l'estudiarem més en calma a partir de molts vídeos que ho expliquen molt en detall. Hem volgut fer aquesta classe una mica més teòrica per explicar-vos i situar-vos més o menys què és el que farem. Ara sí, la proposta i el repte és el següent. Per la següent activitat heu de fer una petita recerca sobre 3 aspectes. 1. Què és un cromosoma? 2. Quines són les seves parts? I 3. Quan es formen? Us fem aquest petit repte de recerca. Si la següent activitat que us enviem heu contestat què és un cromosoma, quines són les seves parts i quan es formen, podreu seguir molt millor les activitats posteriors. Perquè desvello una miqueteta,
per poder entendre la mitosi, que és una fase espectacular, ja veureu, s'ha d'entendre aquests 3 conceptes bàsics primer. Espero que us hagi agradat, que ho hàgiu entès tot. No dubteu en fer-nos qualsevol dubte, tant a l'Estíbalis com a mi. Estem en contacte amb vosaltres. I si és un dubte concret, poseu-nos dubte concret i us intentarem contestar el més aviat possible, tant l'una com l'altra. Doncs, cuideu-vos molt i una abraçada molt forta.